Hem tingut un somni. Un gran somni. Un somni del que no vols despertar. De que fan riure. I també aprendre. Un somni on tots ens trobàvem. I ens miràvem. Tots eren iguals. I teníem la mateixa mirada. Una mirada d'esperança. Intuïció. Treballàvem junts. I érem invencibles. Pues fer-lo dels esmorzars i llavors després vendre'ls allí i qui els vulgui comprar, pues que els compri. M'agrada molt fer teatre. Jo el somni que he complert és que jo crec que em trobo millor amb mi mateix. El meu objectiu va ser camioner com el pare. Molt feliç, molt a gust i m'han donat moltes oportunitats. Perquè no hi ha res millor que un somni I és fer-lo realitat.